I aviam, al final, la solució és la independència i és construir una república catalana. I no és una qüestió d'un desig màgic. Aviam, la pandèmia que hem estat vivint i la crisi que estem vivint ara mateix, això et demostra, per exemple, les limitacions de l'autonomia i les engrunes que estem gestionant a la Generalitat. I a més, amb aquestes engrunes, com l'Estat ha estat intervenint i ha estat jugant amb les vides de la nostra gent. Per tant, la independència no és per sobreviure, és per viure. Sí, de fet, la lluita principal és la lluita per la independència. Només d'aquesta manera, només amb la sobirania política nacional, es poden desenvolupar unes polítiques adequades que donin sortida a les necessitats de la gent. Mentre estiguem sotmesos a l'Estat espanyol, aquestes polítiques no es podran desenvolupar. Per tant, ens hem de posar al cap que la prioritat és la lluita per la independència. És així.